Pues bé, aquests dies de confinament estem teletreballant amb reunions contínues des de casa per a que no falte de res als veïns i veïnes de Benicàssim en aquesta situació d'emergència. Ells són els més importants per damunt de tot, els nostres majors i els col·lectius més vulnerables. Estic molt contenta per la resposta solidària dels benicenses i l'esforç que estan fent tots per quedar-se a casa. També aprofite aquests dies per estar més amb la família i tots els dies fem una activitat diferent, des de ballar, fer esport, per a mantenir-nos en forma física i mentalment. Des del primer dia, des de l'Ajuntament de Benicàssim, s'han ficat en marxa totes les qüestions i totes les propostes que estaven a l'abast, no? Que eren de competència local. Per exemple, es va suspendre d'immediat l'estacionament en la zona blava, se va fer la devolució de l'import de la taxa d'ocupació de via pública de cadires i taules a bars, en restaurants i cafeteries. També s'està realitzant el pagament immediat als proveïdors. S'ha ampliat el pagament de l'impost de vehicles i també s'ha retrasat el cobro en la modalitat de pago únic. S'ha retrasat també el cobro de l'IBI. I s'ha fet la devolució de la part proporcional de totes les taxes per cursets i activitats organitzades per a l'Ajuntament. També s'ha fet la devolució de les entrades de cine, de teatre, les visites guiades. S'ha intensificat el servei d'atenció domiciliària per als nostres majors. Està havent un servei també de menjar a domicili per a col·lectius vulnerables. Se van habilitar ja des del primer dia 6 línies de telèfon per a mantenir informat al ciutadà a través dels serveis mínims. N'hi ha una sèrie de departaments que són essencials i també s'està fent teletreball des de casa i fent tramitacions de gestions per seu electrònica. S'ha fet també un baldeo intensiu i desinfecció dels carrers de tota la població i també s'han clausurat les fonts públiques per així evitar aquests contagis per contacte. Cada dia van eixint mesures noves. Crec que som un ajuntament que a l'hora de prendre decisions ha sigut molt efectiu gràcies a tota la gent, no? Principalment als que estem prenent les decisions al front de l'equip de govern i també per l'ajuda de tots els funcionaris i de tots els tècnics i de tot el personal que està contribuint a fer esta tasca de la millor manera possible. Així que continuem. Tots els dies ens reunim de manera telemàtica per a veure com està la situació, per a veure si necessitem fer alguna cosa més o ficar alguna mesura d'actuació nova i és el que estem fent tots els dies esperant que tot això passe quan més prompte millor. Ara serà quan acabe tota la part del confinament, pues pensar sobretot en mesures econòmiques, mesures per ajudar al xicotet empresari, als autònoms, a les pimes, que la veritat és que estan patint estos dies al final pues una minoració a la seua economia. I bueno, ja veuré si entre tots podem eixir d'aquesta situació el més prompte possible, com dic, reforçats i donant-li també una espenteta a l'assumpte econòmic i a tot el teixit empresarial del món. Les recomanacions són molt simples. És quedar-se a casa, fer cas a les autoritats, complir les normes i informar-se sempre per els canals oficials. Molt important també que, a més de treballar, desconnectem el màxim possible i aprofitem el temps per a fer aquestes coses que abans no donàvem importància o simplement no teníem temps. Aquesta serà la gran lliçó que traurem d'aquesta situació excepcional, de la que segur que eixim molt prompte i molt reforçats. Així que molt d'ànim a tots i força!